Ai! Aquests braços intel·ligents els controla el meu cervell, amb un connector neural. Tinc uns nanocables connectats directament al cervell que em permeten utilitzar aquests braços per controlar la reacció de fusió en un entorn on no hi poden entrar mans humanes. Doctor, un dubte. Si les mans són tan intel·ligents com vostè proposa, no podria ser que el poguessin controlar vostè? Molt bona pregunta. Per això he desenvolupat aquest xip inhibidor, per protegir la funció cerebral alta del meu cervell. Això vol dir que aquestes mans les puc controlar jo, però elles no em poden controlar a mi. I ara el que tots vostès esperaven. Posa la llum blava, Rosie. El combustible preciós que permet tirar endavant aquest projecte és el trici. Només n'hi ha 11 quilos en tot el planeta. Agraeixo a Harry Osborn i les indústries Osborn per haver-me'l proporcionat. Ho hem pagat amb molt de gust, Toto. Senyores i senyors, cordin-se el cinturó. Doctor, fusió realitzada amb èxit. Un pas com aquest no l'havia ni somiat el teu pare. Gràcies. El poder del sol a les meves mans. Ai! Calma! És una anomalia! S'estabilitzarà de seguida! Pete? Alerta! Sistema inestable! Sistema inestable! S'està sobrecarregant! Apagui això, Otto! Apagui-ho ja! S'estabilitzarà! Està controlat! Aquí mano jo! Jo hi he posat els diners! Aquí mano jo! Oh! Això no canvia res. Què fas, ara? Ho desconnecto! No! Rosie!